La funció conferència mitjançant Starboard permet crear una pissarra compartida, on diverses Starboards es troben unides en xarxa i poden compartir per dur a terme presentacions. Cada Starboard té la capacitat d'allotjar una sessió de pissarres compartides o connectar-se a una d'elles. Per obrir la funció conferència, feu servir les opcions del menú Conferència. Terminologia. La funció conferència inclou la següent terminologia. Tema pissarra compartida és el tema en el qual els usuaris comparteixen dades a través de la xarxa. Aquest tema es mostra com pissarra compartida a la llista de temes i en el menú tema. La resta de temes són locals i les modificacions realitzades en aquests temes no afecten a altres usuaris. Host de conferència és l'equip en el que s'executen el servidor de conferència i el programa del client. Una conferència ha d'allotjar-se en un equip abans que altres usuaris puguin connectar-se a la pissarra compartida. Client de conferència és un equip en el qual només s'executa el programa del client de conferència. Host és l'usuari de l'ordinador anfitrió. Aquesta persona és qui allotja la sessió i qui, per tant, disposa de privilegis de moderador. Per defecte, l'host és també el presentador quan comença una sessió de pissarra compartida. L'host pot nomenar presentador a qualsevol dels usuaris i atorgar els privilegis. L'host es representa mitjançant la icona d'un ninot en birret. Presentador és l'usuari que disposa de privilegis que li permeten afegir, moure o esborrar pàgines i afegir, modificar o eliminar components en el tema pissarra compartida. Sempre hi ha només un presentador en una sessió de pissarra compartida. Un presentador pot transferir els seus privilegis a un altre usuari durant el transcurs de la sessió. El presentador es representa mitjançant la icona d'un ninot amb jersei rosa i birret. Audiència és l'usuari, o usuaris, que atenen la presentació. L'audiència no pot realitzar cap modificació en el tema pissarra compartida. Els membres normals de l'audiència es representen mitjançant la icona d'un ninot amb jersei rosa. Group fa referència a tots els usuaris connectats a la conferència, l'audiència, l'host i el presentador. Veiem ara com coordinar una sessió conferència com a host. Com a usuari de servidor, podrà dur a terme una presentació interactuant amb el tema pissarra compartida i realitzar, a més, diverses tasques d'administració d'usuaris. Com a usuari de host, obtindrà més l'estat de presentador des de l'inici. Veiem en primer lloc com allotjar com a host una sessió de pissarra compartida. Per allotjar una conferència, podrà utilitzar l'opció de menú Conferència, pissarra compartida host, o fer clic a la pestanya de la barra lateral per obrir aquesta consola. Fent clic al botó pissarra compartida de l'host apareix el quadre de diàleg. En el camp nom d'usuari, escriviu el nom que voleu que es mostri a la llista d'usuaris.
Si és la primera vegada que allotja una conferència en el seu equip, ha de fer clic al botó Configuració. A continuació, s'obre un quadre de diàleg. En aquest quadre de diàleg pot especificar el número de port del servidor. De manera opcional, podrà fer clic a restaurar els valors predeterminats, per restablir la configuració de port en 1, 8, 7, 3, 7. Si premeu d'acord, se us torna el primer quadre de diàleg pissarra compartida d'host. Feu clic al botó d'acord per allotjar la sessió. Aquesta informació es conserva per a la sessió de conferència. Com a host, heu de comunicar a la resta de participants de la conferència la informació relacionada amb l'adreça IP de l'ordinador amfitrió, ja que la necessitaran per connectar-se. L'adreça IP de l'ordinador amfitrió es mostrarà a la pantalla d'estat de la connexió. La finestra de consola de conferència conté les següents funcions. 1. Botó desconnectar, s'utilitza per desconnectar d'una conferència. 2. Llista d'usuaris de la conferència. Aquesta llista conté totes les icones i els noms d'usuari de la conferència i mostra l'estat de l'usuari. 3. Botó presentador. Tant l'host com el presentador podran utilitzar aquest botó per atorgar privilegis de presentador a un usuari seleccionat. 4. Botó eliminar usuari. Només apareix a la consola de l'host i permet a l'usuari d'host eliminar l'usuari que vulgui de la conferència. 5. Botó atenció permet a l'host sincronitzar tots els usuaris amb les últimes dades relacionades amb la conferència. Ara el Jordi ens explicarà com copiar pàgines entre els temes de pissarra i pissarra compartida actuant com a host. Per copiar pàgines del tema pissarra a pissarra compartida hem de fer els següents passos. 1. Feu clic al tema pissarra de la llista de temes. 2. Seleccioneu una o diverses pàgines de la llista de pàgines i feu clic al botó menú. 3. Seleccioneu l'opció de menú copia a pissarra compartida. 4. Per copiar pàgines des del tema pissarra compartida a pissarra farem el següent. 1. Feu clic al tema pissarra compartida de la llista de temes. 2. Seleccioneu una o diverses pàgines de la llista de pàgines i feu clic al botó menú. 3. Seleccioneu l'opció de menú copia a la pissarra. Veiem ara com actuar com a host per sincronitzar tots els usuaris. Per sincronitzar tots els usuaris de la conferència en la posició actual de la presentació, feu clic al botó Atenció.
D'aquesta manera, s'obliga a tots els usuaris a posar-se al dia amb la informació més actualitzada de la conferència. Veiem ara com eliminar un usuari de la conferència. Sé que dona una mica de mal rotllo, però de tant en tant has de posar-te tu. Com host, és a dir, l'usuari que allotja la sessió de conferència, hom té la capacitat d'eliminar un usuari de la conferència. A la consola de conferència, seleccioneu el nom de l'usuari de la llista i feu clic al botó Suprimeix usuari. Si un dels icones de l'usuari es torna gris, significa que està tenint problemes amb la connexió de xarxa. No podrà eliminar un usuari de la conferència si la seva icona és gris. Ara la Núria, que vocalitza molt millor que jo, i és una noia ben bufona, us explicarà com participar a una conferència com a presentador.